Els preus dels productes més bàsics s'han disparat de manera notable durant els últims mesos. L'alt cost de l'electricitat, els carburants i també dels aliments han causat que moltes llars tinguin problemes per poder fer front a les factures. Molt, ho he notat molt a l'hora d'anar a comprar al súper, sobretot els del súper i a qualsevol botiga. Que suben la gasolina, bueno, vale, pero que suben todos los garbanzos, la leche, todo, todo. ¿Qué vamos a hacer? Si fos la compra solament, mira, però esclar, és l'elèctric, és el gas, llavors ho hem de mirar una miqueta. Lo que tenemos claro, nosotros somos jubilados, tenemos una pensión que además no es demasiado alta y lo lógico es que con esta subida de precios nos estamos quedando con un poder adquisitivo mucho menor del que podíamos tener antes, ¿no? En el cistell de la compra de moltes famílies només hi caben els aliments de primera necessitat. La farina, l'oli, la pasta o les llegums han vist duplicar els seus preus des de principis d'any. Una tendència general que s'ha vist reflectida també en la secció de fruita i verdura. Productes tan bàsics com les pomes o les taronges s'han encarit més d'un 20% durant els últims mesos. Sens dubte, però, un dels aliments que més ha vist pujar els seus preus són els tomàquets de sucar, que han passat a valdre el doble en qüestió de setmanes. I és que l'índex de preus de consum s'ha inflat a nivells desorbitats i això ha repercutit directament en el poder adquisitiu de la ciutadania. En la majoria dels casos, la solució ha estat reduir despeses. Has d'anar retallant, de pues, sortir, pues, anar, poder sortir i anar a un bar o poder-te plantejar anar de vacances una mica més lluny, doncs has d'anar retallant d'aquí. I jo encara amb sort de que a casa podem retallar d'aquí, però jo conec gent que no poden retallar d'altre lloc i la veritat és que s'ho estan passant fatal. Per sort tenim feina i podem anar assumint totes les despeses, però abans podies estalviar més i ara notes que costa molt més, perquè qualsevol compra, qualsevol factura, és que clar, quasi és el doble. La perruqueria pues, és una cosa que la, bueno, la senyora pues, diu no puc vindre cada setmana, perquè clar, el menjar està molt car, està tot molt car. Segons l'Organització de Consumidors i Usuaris, els preus s'han encarit prop d'un 15% durant el 2022, l'increment més alt dels últims 34 anys. Malgrat que alguns economistes apunten que la pujada no ha arribat encara al seu topall, sempre hi ha qui intenta veure el futur amb optimisme. Jo fa molts anys que soc comerciant, m'he dedicat a molts sectors, ara estic en el sector aquest de cafeteria i de productes biològics i bueno, és una darrere de l'altra que tenim sempre quan posen coses d'aquestes, vull dir, i esperem que resistirem, no?